saludem una volta més des del Ciutat de València, jornada número 17 del futbol espanyol, primera divisió. Encontre entre Llevant Unió Esportiva i el Racing Club de Santander. Torna el futbol en viu, torna la Lliga després de la pausa per la festa del Nadal. I va Vicent Nino, Vicent Capó, comença l'encontre. Llança ja Rubiales, Capó que intenta quedar darrere, se quedan a frontal Bersón. Nino que cau per terra, demana falta Nino, no juga més per enlaçar. Tocar seria penal. Sí, bueno, falta, sí, falta penal. Qüestió de bona repetida l'acció, última oportunitat, ahí està. El banda, Borec, que fa, jo seguís, no seguir la pilota, seguir Nino, no, alça Garay la mà i no pausa. Al solo del Llevant, ahí està Etienne, a punt de produir-se el primer corno del partit, s'ha produït. Torna baló per Escaloni, atenció Perí per al Llevant, té que fer la cobertura ahí. Iñaki descarga i Molina. La primera acció de Perí de tot el partit. El Llevant que tira a porteria és para Toño. Primer llançament a porta, minut 31 a segon Nino. En la seva passada pràcticament, allà va Courtois i el baló li bota davant a Toño. També toca Capó pentinant una miqueta. Capó o Etienne así. I a punt està de sorprendre Toño. Llavors així de banda encara. Atenció peligada per al Llevant en el contracolp. Escaloni d'una pilota, centre d'Escaloni. Arriba Munitis i que bé Félix Etienne. I apunta per darrere el baló. És que és ahí el jugador del Racing de Santander. Ahí l'expulsió. Sí, ara sí, quan lance, no deixa ni llançar. Primera part que s'acaba, el resum és ràpid, no? Poca cosa per banda de ningú. Una ocasió per cada equip i prou. Monte en el centro del campo, un poquet de xoc i una ocasió per part de cada un. I troba la targeta per l'acció. Per l'acció. Camacho, torna valor a la banda esquerra. Se torna a centrar, ahí está Riga, Camacho, gol! El gol de Camacho arriba en el minut 61 del partit. Minut 61 del partit, arriba el gol de Camacho, llançament llarg, una volta a veure que ser Camacho, el que té que resoldre de moment la situació per al Llevant Unió Esportiva. I llavors si desperta els ànims de la graderia i també desperta una miqueta, que falta mos fa. Minut 61 de partit. El llançament de falta de gol. El llançament de falta de Capó i el segon gol que puja al marcador del Llevant Unió Esportiva. No te lleve la camiseta que vas una targeta groga. Qué manía tienen el futbolista. Bueno, ¿y qué van a entrar en la camiseta? Capó, y van a fijar enseguida. Sí, que no te han visto que la fiquen entre todos para que no se vea el árbitro que se la había tres, pero claro, ahora ya la ha visto el árbitro y el balón que ha fet un extraño un poco de abandono, o el Toño, que no sé, pero claro, ahora le digo, sí, tarjeta groga, a ver, la tarjeta, ahí está, y pega fenomenal, y pega molt bé, en la cama esquerra Capó, especialista en la matèria, i ese segon gol que demanava, ver com si li fa el baló, se li obri buscant el pal, torna Iñaki, és intenció del centre, passa para amb el Pirregi, Regi que deixa per a Riga que se fa l'autopassada, Riga que remata, fora! Que bonic ho ha fet Riga, a excepció del remat. La jugada de Riga perfecta, primer de Regi, que para ahí la dona. Bon centro de Iñaki, descarga. Mira que me sepa, y ahí el remat que lo... Té opció de passar-la, però la Riga ja ha jugat antes que remata la porta, clar. I el llançament del cantó, llança Racing Santander. Uf! I Molina envía el balón al córner. Molta temps. Pero sí. Entre tots els jugadors que n'hi havia era difícil. Venia baló de d'allà darrere, mira. Era difícil veure aquest baló. El remat i la mà esquerra i el córner, Oh, Garay. Llança Garay. Directament fora, s'acaba el partit en este moment. Efectivament, el resum que poden fer. Pues ha millorat molt en la segona part. Ha aconseguit marcar el Llevant. Després el xoc ha sigut molt millor, més dominant del Llevant, encara que no ha sigut massa bonic, però al final 3 punts importantíssims per al Llevant i a veure si esta setmana hi ha tranquil·litat i confiança. Recordem que Camacho marca el 61 i Capó del 76, a la fi de l'encontre, Llevant 2, Racing 0, important mantit de la porta 0 en el Llevant, i 3 punts interessants, importants per al casiller del Llevant Unió Esportiva. Gràcies, passeu atenció, és una altra volta que passen bé, bona nit.